Un grup de 34 membres de l'Esplai de la Gent Gran de Sant Narcís hem fet una sortida cap a Tordera. Arribats al punt de concentració, la masia, ens disposem a esmorzar. La masia ens ofereix una visió del que van ser aquestes unitats agrícoles en un passat no gaire llunyà. Com denota el volum de la construcció de moltes masies, antany, a les cases de pagès, hi vivia molta gent. L'amo, l'hereu, els altres germans cavalers, la família extensa, mossos i pastors. Eren centres de producció on es feia el vi, es molia la farina o es produïa oli. A més, s'engreixava el porc i s'elaboraven embotits i formatges. Mentre que en algunes masies es feien botes de vi, en d'altres es cosien espardenyes i sàrries per carregar els animals. El cert és que el pagès va construir les masies amb la clara intenció que duressin, una durabilitat que els anys han demostrat que és certa sobretot en les cases que han tingut un manteniment periòdic i unes reformes continuades. La dinàmica dels masos va ser molt accidentada. Alguns pagesos de mas es van arruïnar i van haver de vendre el mas a burgesos de ciutat, a l'església o a altres pagesos que els anaven millor les coses. El casament entre hereu i pubilla també permetia unificar masos, un dels quals quedava buit per sempre. Aparentment, els masos continuaven inamovibles en el paisatge, però ja no eren propietat de les famílies originàries, sinó que els controlaven uns quants propietaris. Moltes de les cases pairals compten amb petites capelles interiors o bé amb ermites com aquesta de Sant Jacob, que servien per al culte familiar. Aquestes capelles i ermites, símbol de l'ascens social dels propietaris, s'obrien normalment en ocasions especials, com bateigs, casaments, i també acostumaven a rebre la visita del rector del poble en el dia del sant a què estaven dedicades. Amb l'èxode rural que afectà el camp català des de mitjan segle XIX, moltes d'aquestes capelles, com les masies matrius, van ser abandonades o van canviar d'ús. També durant la Guerra Civil es va malmetre part d'aquest patrimoni. Per tot plegat, en alguns casos, només es conserven diversos vestigis o constància documental de l'existència d'aquestes capelles. El mas va néixer a Catalunya entre els segles XI i XII. Aquesta explotació agrícola, que varia d'extensió segons la zona, s'ha transformat al llarg dels anys. Amb la pesta negra del 1348, els masos van ampliar les terres. Aquesta edificació típicament catalana, que s'aixeca al bell mig de les terres de conreu o de pastura, tampoc ha estat immune a les modes. N'hi ha de fortificades que tenen esgrafiats i galeries o que incorporen trets modernistes. Tordera és el municipi amb el terme més extens de tot el Maresme, amb una superfície de 84,08 km². Es composa d'un nucli històric situat al costat de la Tordera, en un turó. Hi ha diverses urbanitzacions disperses pel terme municipal: Sant Andreu, Sant Pere, Sant Daniel, Niagara Park, Ágora Park. Ens hem arribat fins a la plaça de l'Església per visitar la parròquia de Sant Esteve. Encara que no es tenen masses dades, el primer document on s'hi fa referència a aquesta església data del 977, en la qual s'hi anomenava una església primitiva sobre la qual, al segle XI, s'hi va construir l'església romànica. El dia de Sant Bartomeu del 1817 van acabar les obres de construcció de l'església d'estil neoclàssic i façana barroca. És un temple de 3 naus, amb planta de creu llatina i cimbori al creuer. La façana, de coronament ondulat, és centrada per un portal barroc, presidit per una fornícula on hi ha la imatge del sant,
sota la qual es veu l'escut de la vila i la data de 1803. Una panoràmica de la plaça de l'església. La part baixa del campanar és d'estil preromànic, la part mitjana de romànic del segle XI i la part alta és un afegit d'estil gòtic del segle XVI. Al costat del campanar s'hi troba l'Ajuntament. El Mas de Cal Ros. La masia té el seu origen en temps de la Roma imperial. Els romans identificaven la vila com un conjunt de cases camperoles i aquesta vila romana es va considerar la progenitora del mas o masia. Dinem a la masia. En acabar, hi ha bany i un petit espectacle. De tornada cap a Girona, fem una breu parada a la llotja de Sils i Cava Casa.